La caleta de la Lili. L'hoste. Oh, és la nostra cabana en petit. Però per què ho fas, això, pare? Ja ho veuràs quan l'acabi, Lili. Què has vist, Gavi? Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare! Oh! És una campaneta, Gavi! Potser és per fer-la sonar en una sala de ball. O potser és per avisar d'un perill. O potser és per anunciar a tothom que arriben les postres a taula. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Pugem a bord, capità Salat. Hola, hola, mariners. Ah, que és agradable ser un gos de mar sol com jo, Lili. Puc anar i venir quan em ve de gust i navegar allà on els vents em porten. I on et portaran els vents avui, Salat? Avui és el dia que em posaré per fi a adobar el cabrestant de la xarxa espatllat. Però abans de ficar-m'hi de ple, què me'n dieu d'anar a fer uns muffins rebons al cafè Escopinya? Visca! Terra a la vista! Gràcies, Salat! Ah, de res, Lili. Entrega per en Salat! Gràcies, Lloca. On portes els 3 ratolins amb el tren, Lloca? Al castell Cerví, Lili, a reformar-li la casa a l'Art Cèrvol. I ja fem tard. Vinga! Oh, quina gran gallina. Ja sento l'oloreta de muffins rebons. Som-hi! Amb totes les obres que hi faig fer, el castell estarà tot ple de pols. Per això em preguntava si em podria estar a casa vostra. Sí, està... No us faré pas nosa. L'únic que necessito és una butaca còmoda, un assortiment de sandvitxos i el millor llit de la casa. Jo, personalment, Lord Cèrvol, no tinc lloc per tu. Potser tu, conilleta? Doncs a la casa de l'arbre hi tinc lloc, sí. Oh, no, i ara no sabria pujar per l'escala. Jo en tinc molt de lloc. Ah, però no tinc cap llit, ni butaca, ni sandvitxos. Ai, renoi, on podré passar la nit? Ei, hola, Iona. 3 muffins rebons. Vet aquí un gos de mar que no abandonarà un company. Lord Cèrvol necessita un lloc per passar-hi la nit. Bé, doncs jo no... Oh, no diguis res sé més. pas si- T'agrada estar sol, ja ho entenc. Ja trobaré alguna branca amb què tapar-me per dormir. Potser passaré una mica de fred, però sobreviuré. En fi, potser et podria trobar un raconet. Meravellós! Qualsevol lloc amb vistes al mar seria genial. Au, sigues tan amable de dur-me l'equipatge. Que és acollidor. És tan agradable i casolà. Aquesta és la meva butaca preferida. Doncs sí que és molt còmode. Oh, i tant! Aquí estaré la mar de bé. Si al senyoret no li sap greu, seré a baix adobant el cabrestant de la xarxa. Doncs ja t'ho faràs, amic meu. Jo no he nascut pas per embrutar-me les peülles. Va, que penses fer molt de xivarri? Doncs sí, segurament. I com em sentiràs si et necessito? Potser tens una campaneta, o un claxon, o una botzina per tocar? Oh, el meu tresor marí! Això serà perfecte. Si et convé res, estaré treballant. Ai. Em sembla que em menjaria un sandvitx, ara. Salat, no t'hi amoïnis, ja li faig jo. Excel·lent! Em ve de gust menjar-me'l al moll. Que m'hi podries dur la butaca, Salat? Doncs suposo que sí. Au, afanya't, doncs, nano. Amunt, com dieu els vells gossos de mar. De meravella! Els teus sandvitxos, Lord Cèrvol. Gràcies a tots dos. Tocaré la campaneta, si us necessito. Una mica de calma, per fi. Ara podré adobar el meu cabrestant. Em
penso que aquest cèrvol farà una becaina. Tingues el detall de dur-me fins al llit. Dur-te fins al llit? No, i no penso seria cap més exigència. Això no pot ser. Te n'hauràs d'anar ara mateix. Anar-me'n? Jo em pensava que tots dos estàvem de primera. A casa teva m'hi trobo molt bé. Salat? Lili, estimada, no he estat pas tan exigent com això, oi? Has estat molt exigent, Lord Cèrvol, de debò. Ai, renoi, quin vell cèrvol més egoista que sóc. Salat, et demano disculpes per haver estat un hoste tan desconsiderat. Ara me n'aniré, naturalment, i et deixaré treballar en pau. A bona hora. No el puc adobar, el cabrestant. Em cal un altre parell de mans. Et va bé un altre parell de peülles? Vols dir que m'ajudaries tu? És una feina molt bruta, saps? Mira, és el mínim que puc fer. Oh, doncs allarga'm la llauna d'oli. D'acord. Mireu-me. T'has emportat les peülles. Doncs sí, això sembla, sí. Encara et convertirem en un llop de mar, Lord Cèrvol. Et pots quedar. Ostres, Salat, gràcies. Oh, ja sabeu què demana, això? Una cançó marinera! No hi ha res millor al món que la bona amistat, això està comprovat. No sabia on anar, en Salat m'ha hostatjat i aquesta cançó hem volgut entonar. Lili! I és hora de tornar a casa, ara. La cabana està acabada. Oh, és fantàstica. Que l'has fet per vendre-la al mercat, pare? No, Lili, és per nosaltres.